tota aquella masculinitat tan bèstia de jo amb una dona no li pego, això queda cancel·lat per mi. Un cop a l'any, a mi un tio em pega pel carrer. Violència no és només la violència física agressiva. Se sabe, però no se nombra. Ja de por sí las mujeres nos hipersexualizan, pero si somos lesbianas, mucho más. Carrer, a l'espai públic, sí, que he tingut situacions de lesbofòbia. A més, jo crec que se li som el fet que sóc una persona sorda. Dins de la música, a la que tu fas algo que no és hetero, pues pa. Todo lo que se sale de la norma, pilla cacho. Macheta. I això és el que el sistema no pot suportar. Que les dones tinguem una sexualitat autònoma i que podem prescindir dels homes en el nostre desig. En el fons el que hi ha és un falocentrisme. Mira els referents que tenim a les pel·lis. A les pel·lis el sexe és, es fan uns petons i es penetren. Hola, què tal? O sigui... La culpa la té l'heteropatriarcat. El que hem d'apuntar és a l'heterosexualitat. No l'heterosexualitat com a pràctica. A mi què més em dona, amb qui s'enrotlla, no sé qui. Però el tema és que l'heterosexualitat no és una pràctica, és un sistema. No, no quiero tu aceptación, quiero que me dejes en paz. Per això crec que la resposta a vegades sí que ha de ser una resposta contundent, que l'autodefensa és legítima. Ha de ser una resposta col·lectiva, tota l'estona. Necessitem moltes referències que visualitzin aquesta diversitat d'opcions sexuals que són reals com la vida mateixa. Si jo escric, jo em preocupo de que hi hagin dones, de que hi hagin lesbianes, per favor, de que hi hagin trans. Ara mateix el món és d'homes blancs heterosexuals per homes blancs heterosexuals. A mi no m'interessa. Jo la història vull que estigui escrita per nosaltres. Jo estic farta. Si ya las mujeres no somos reconocidas, no somos respetadas, si eres lesbiana aún más, porque no eres, ¿qué eres? Como dice Monique Wittig, ¿qué somos las lesbianas?